Per mi la llengua, això ho he dit diverses vegades, és el teixit social que la sustenta. És a dir, per mi la llengua catalana són els 2,5 milions o 3 milions, no ens barallarem, segons les enquestes, de persones que parlen català actualment a Catalunya. 1,2 milions que la parlen al País Valencià, els 500.000 a les Illes, 20.000 o 30.000 a Andorra. Per què vull pensar sempre en termes personals de la llengua, no en termes abstractes de, bueno, és una cosa diacrònica que el Ramon Llull al segle XIII escrivia, perquè penso que és més fàcil llavors lligar-ho amb una cosa essencial, que són els drets lingüístics. És a dir, els drets lingüístics els tenen les persones, no els conceptes abstractes. Per tant, quan la gent ja no hi sigui, si mai no hi és, jo penso que aleshores la llengua s'haurà acabat. I per això és tan important el terme aquest de relleu intergeneracional de la llengua. Deixeu-me que us posi un exemple. A mi m'agrada molt una ciutat del País Valencià que es diu Alcoi, que és la ciutat de l'Ovidi Montllor i la Clara Simó. Hi he anat com 10-15 vegades, una ciutat preciosa, i sempre l'important és pensar en la llengua, però especialment fixar-te en les franges joves. Si vosaltres aneu a Alcoi, el primer que direu és, ostres, Alcoi és Alacant, si ets un malalt de llengua pararàs l'orella, que és el que fem tots els malalts de llengua, i diràs, home, no està tan malament, no? Demarcació d'Alacant, un 50% de la gent parla català, molt bé, parles amb la gent gran, ens enfilem al 80%, és espectacular, és a dir, tothom et parla en català o valencià, però llavors pares una miqueta l'orella i dius, ostres, és que en les franges joves l'ús del català és entre un 15 i un 20%, si més no a nivell social, a casa segurament és més alt, i dius, ostres, el 50% general està molt bé, però clar, el retrat del futur és el que són els joves, i per tant el 50% és un holograma, perquè la gent més gran té el mal costum d'anar passant, i per tant, i la gent més jove té el mal costum d'anar creixent, i per tant el futur retrat de la llengua és la gent més jove. I ara després en parlarem de la gent més jove. També penso, en el meu cas, no tothom pensa igual, que la llengua és l'element troncal de la nostra nació, és el nervi central, i també penso que en un món globalitzat la llengua, en el nostre cas, una llengua més o menys mitjana, només té sentit, és a dir, la llengua catalana actualment penso, sincerament, que no serveix per res, excepte per continuar sent catalans. I per tant té un valor d'identitat molt important. Fixeu-vos, els islandesos, sí, ells tenen el seu estat, estan allà, són allà en una illa, són 300.000, té algun valor per si, l'islandès, més enllà de mantenir la pluralitat cultural del món? Jo penso que no. Però als islandesos els és útil per continuar sent islandesos. Doncs penso que en el nostre cas, la llengua catalana ens és útil per continuar sent catalans. En aquest sentit, també vull remarcar que els discursos polítics, jo penso que els darrers anys han anat en la línia de treure valor d'identitat a la nostra llengua. S'han inventat diversos conceptes, després en parlarem, independentisme no nacionalista, la llengua no és tan important per ser catalans, tots tenim cartera però no tots tenim llengua, això ja ho anem sentint els últims 15 anys, etc. I penso que tot aquest camí, a nivell discursiu, l'hem de desfer si el que volem realment és que la llengua catalana, projectar-la de cara al futur. La llengua catalana no té utilitat gairebé enlloc, de fet, fins i tot veiem de vegades que ni a la mateixa administració de la Generalitat no té prou utilitat, perquè no es controla aquesta cosa, no? La llengua catalana on té utilitat o valor econòmic? Doncs el bon preu, i treus el bon preu i gairebé enlloc més. Per tant, hem de recuperar, hem d'intentar que tingui un valor econòmic, també, tot i que en aquest sentit ens fem moltes trampes al solitari. Jo acostumo a sentir gent que diu, sí, hem d'aprendre la llengua catalana, igualtat d'oportunitats, però tu llavors mires estudis i dius només un 8% de les feines d'aquest país exigeixen la llengua catalana, un 8%. Per tant, és un percentatge bastant baix, per tant no ens hem d'enganyar, no? La llengua té el valor econòmic actualment que té, i més en un món globalitzat que dificulta que la llengua tingui valor econòmic. Soc una persona completament donada a l'abstracció, perquè com a filòsof és la meva de formació professional. Jo crec que en el cas del català, la pregunta de la llengua o el que la filosofia pot aportar a la llengua és com resistir la idea de que la llengua només serveix per comunicar-se. És la idea filosòfica principal que
has de tenir algun tipus d'arma intel·lectual per desarmar. Per mi, la llengua, sobretot, és dues coses. És el fruit d'un xoc amb la realitat i la continuïtat històrica d'una conversa. En el xoc d'una realitat s'ha d'anar a l'anècdota àmpliament desacreditada i insuportable dels esquimals i els colors del blanc. Vull dir, és veritat que el món, o sigui, les persones interactuen amb el món i la llengua és per a nosaltres com les urpes ho són per un animal. És una forma de relacionar-se amb el món, és una adaptació al medi i en el primera instància és això. És veritat que nosaltres no necessitem saber dir els 50 colors del blanc per sobreviure i més o menys podem pensar que la llengua, allò que diem en català ho podíem dir en castellà, però és mentida. Per què? Perquè aquí ve allò de la continuïtat de la conversa. A Catalunya, el més important, o l'experiència que tots tenim, una experiència política i lingüística, és saber que hi ha coses girades, saber que hi ha dominacions naturalitzades, saber que hi ha coses que no sabem. Jo al pati de l'escola parlava castellà, jo sóc fill de família maragallista que va comprar tot el paquet cosmopolita del PSC i l'important és l'agermanament i que ens entenguem, i moltes coses no les sabria si no fos pel català, perquè el que t'introdueix amb la conversa històrica, amb la situació històrica, amb un llegat, amb una tradició que et permet veure que coses que tu creus que són normals no ho són, o coses que tu consideres certs complexes d'inferioritat o certes orígens històrics de coses que tu no saps que venen potser d'una tradició catalana i creus que baixen de qualsevol altre lloc o que directament no tenen cap arrel, és participar en la conversa catalana. És igual el que es digui en la conversa catalana, però és en la conversa en català on tu pots entendre allò que passa al país i on pots saber bàsicament d'on et cauen les hòsties, no? Que és la gran cosa. El gran problema, això passa molt ara que parlaves del País Valencià, és que la culturació definitiva és ni tan sols saber haver oblidat la teva condició de dominat, haver oblidat que et cauen les hòsties, estar lluitant una batalla que no és la teva i que en realitat li estàs fent el favor a algú altre. El català és... Deia que és el català, el títol parla de llengua i poder, poder dir aquestes coses, poder-les saber, poder entrar a formar part d'aquesta conversa, és una cosa que no pots fer en castellà i és una cosa que t'arma contra el món. En aquest sentit, és normal que la gent, igual que un animal, se sentiria molt esporuguit si perdés les ungles. Nosaltres ens sentim que si la llengua retrocedeix, ens desapareix, és una por quasi instintiva, però és una por natural, no és una por fingida ni ideològica. Es perd una cosa útil i imprescindible per estar al món i per sentir-te que allò que fas saps per què ho fas. No, en aquest sentit, per mi, aquesta és la meva negociació filosòfica amb la llengua. Jo no és la meva especialitat ni conec les xifres tan bé com tu, però quan hem hagut de parlar de què pot aportar la llengua en un context globalitzat, la preocupació de per què preservar el català, si al cap i a la fi hi ha llocs, per exemple, com a Irlanda, o a Escòcia, que Escòcia és l'exemple clar d'una nació que ha perdut la llengua, però en canvi, amb una altra llengua és capaç de dir la seva història d'una forma molt més desacomplexada dels catalans. Clar, com que nosaltres no hem guanyat políticament, la llengua supleix aquesta derrota que ni tan sols seríem capaços de conèixer si no fos formant part de la conversa en català. I per mi, en aquest sentit, mantenir el fil que et connecta amb la cultura, amb els artistes, amb la història, és una cosa útil, és una cosa de supervivència, és una cosa que et desvetlla, i l'experiència d'algú que no soc una persona que a casa hagi rebut una educació nacionalista, d'entendre que rebre això no és una idea romàntica, no és una idea intercanviable, sinó que té una utilitat irreductible, és per mi allò que és la llengua. I la meva resposta és eminentment filosòfica. Però bé, que això et passa, a vegades tens amics que no és tan fàcil respondre la pregunta per què allò que la llengua només serveix per comunicar-se. I ja que parlem de mercat i de moltes altres coses, i de fet ara ho has dit, també és paradoxal perquè la llengua també és un mercat, en un sentit que el mercat és l'enemic de la llengua, la lògica de mercat no és bona per la llengua, però alhora al mercat sí que li interessa la pluralitat de llengües perquè cada llengua obre un espai de creixement. El fet que existeixi una llengua, no? Vull dir, totes
les productores tipus Netflix, tipus Disney, que això, elles diuen que no tenen cap problema i tenen tot l'interès en multiplicar les llengües en les quals oferir el seu producte. I en aquest sentit també hem de tenir una mica de desacomplexament capitalista, de que parlar una llengua també és ampliar el seu mercat, també és vendre llibres, també és anar a favor del mercat. La lògica de mercat és dolenta pel petit, sempre, però si tu protegeixes un espai diferenciat, la diferència es converteix en riquesa. La globalització forma part de... No? Ara que parlàvem de llengua, per mi, jo al final acabo de fer... Jo filosòficament sé des d'on parlo i he fet una defensa d'un cert paradigma romàntic de la llengua, no? Romàntic però útil. I la globalització és la cosa menys romàntica que hi ha, no? Si en lingüística parlem del paradigma designatiu de la llengua, és a dir, la llengua com a una cosa arbitrària intercanviable per designar una realitat, és la llengua com a un instrument científic intercanviable, la globalització és també, en certa manera, és la culminació de tot el projecte de la modernitat d'una racionalitat científico-tècnica que diu que la humanitat, allò específic i local de cada cosa de la humanitat serà superat per una mena de final de la història amb una comunitat globus uniforme, no? El codi binari, no? És això, el codi binari és el llenguatge ideal de la globalització, no les llengües que frenen i que obstaculitzen la lliure circulació d'informació i mercaderies. Clar, en aquest sentit, la globalització és obvi, el mercat, que ara dèiem que és bo, quan genera riquesa, quan pots preservar-la, també el mercat sempre condueix a dinàmiques monopolístiques. Vull dir, la globalització és el lliure mercat de les llengües condueix al monopoli de les llengües més fortes, i quan tu ocupes una posició de monopoli, tenim un nom per allò que fem per frenar els monopolis, és la política. La globalització és l'extensió de la lògica de mercat al món sense una corresponent lògica política, el qual bàsicament acaba amb les llengües, perquè aquelles que ràpidament, pel que sigui, perquè té una avantatge històrica, numèrica, la que sigui, aconsegueix una posició de monopoli, no la deixen anar. Aleshores, en aquest sentit, la globalització és el lloc que fem servir per designar un període en què la lògica de mercat ha aconseguit ser global sense que hi hagi una política global per mitigar els seus efectes perniciosos. Els estats són, en aquest sentit ja en parlarem més endavant, el que mitigui aquests efectes, no? Però des del meu punt de vista la globalització també té aquesta part de riquesa perquè eixampla el nombre d'associacions i de connexions i fa el món més ric, però les riqueses només creixen quan estan protegides. I la globalització tal com l'hem conegut, que és econòmica sense política, és una globalització que no crea riquesa, sinó que la destrueix. Jo, de fet, també ho volia fer amb el Joan perquè penso que són visions complementàries, no excloents, des de diferents punts de vista. Jo la globalització l'associo a tres conceptes, per dir-ho així, o tres idees, no? Abans que res, m'imagino la globalització com un leviatan, no? Com una cosa monstruosa i una mica lletja, val? Un leviatan que ve a ser una mica com el cosí de Zumosol d'Espanya, perquè penso que és un aliat de l'estat espanyol, no? També ens el podem imaginar la globalització com una jungla, no? Com una cadena tròfica cultural en la qual has de mirar de sobreviure. En aquest sentit, jo penso que en un món global, si em permeteu la metàfora, nosaltres seríem com uns gatets, val? I fins ara som uns gatets que ens hem dedicat a llapar una mica la lleteta en el potet i hem mossegat poc, no? I penso que estem envoltats de tigres i de lleons, n'hem de ser conscients, i que el que hem de fer com a mínim, si volem plantar una mica de batalla, en aquests tigres i lleons, és anar-nos esmolant una miqueta les urpes, que deia ell, no? Si més no, per esgarrapar. No sabem si la globalització se'ns menjarà, però, ostres, com a mínim donar-nos el gust d'esgarrapar tant com puguem, no? O com va dir una vegada el Pau Vidal, en una entrevista que li van fer a la Intersindical, ara m'ha vingut al cap, la globalització segurament se'ns menjarà, però espernegarem fins al final. Val? Ho he dit bé, espernegarem? Val? Doncs això. De creure, podien enganyar-nos perfectament. Exacte. De la llengua. Doncs això, també me l'imagino com una absoluta relativitat. És a dir, relativitat en el temps i en l'espai. És a dir, el món se'ns ha fet petit.
quan penso sempre en relativitat, sempre penso en la definició aquella que va fer Einstein, una mica literària, la cito una mica de memòria, però era això, no? La relativitat què és, deia Einstein? Ell deia, la relativitat és ser en una conferència superavorrida i que 2 minuts semblin 2 hores, i ser al costat d'una senyora rossa que està molt bé, i que 2 hores semblin 2 minuts, no? Doncs la relativitat és això, és a dir, reduir l'espai i el temps. Relativitat què vol dir? Doncs que tu pots haver estat, per exemple, com el meu cosí, 10-15 vegades a Tòquio, allà a les Quimbambes, i no haver estat mai a Sant Fost de Campsentelles, que és aquí a 20 quilòmetres. Això és pura relativitat, al meu parer. I també és la idea, la globalització, que al final, en aquest món tan petit, tot pot ser de tots, no? Teòricament. I tot pot ser de tots vol dir, per exemple, que Barcelona, amb aquest sistema capitalista neoliberal, doncs pot ser dels fons voltors o de les empreses estrangeres, la qual cosa fa, i això ja ho sabem a nivell sociològic, que els ciutadans de Barcelona, és a dir, la llengua de Barcelona, perquè la llengua de Barcelona són, no ho oblidem, els seus ciutadans, doncs hagin d'exiliar-se de la seva ciutat. I això, evidentment, té conseqüències lingüístiques. És a dir, quan diem només un 19,6% dels joves parlen català a Barcelona, també té a veure perquè hi ha hagut un exili a fora. Jo penso, realment, que un país o una nació no es pot dir ben bé com a tal si no té un mínim control de la seva economia. Ja sabem que en un món globalitzat és difícil, però hi ha d'haver un cert control de l'economia. Jo, per exemple, com que em defineixo com a nacionalista, doncs penso que això és important. Qui ho pensava, també? I no és un referent meu perquè jo no soc comunista, no? Això ho pensava el Fidel Castro, no? El Fidel Castro es va trobar allà amb una Cuba, que era la Cuba de Batista, que era la rebotiga dels yanquis, dels Estats Units, i llavors va dir, ostres, en aquesta situació geopolítica jo m'he de fer comunista, però ell per damunt de tot era un nacionalista. De fet, la frase aquesta, pàtria o muerte, és la frase més ultranacionalista que hi pugui haver, i ell pensava també que els cubans havien de controlar la seva economia. El que passa és que, clar, controlant-la segons com, doncs, l'acabes empitjorant, no? Jo penso, però, que fins i tot amb baixos nivells d'autogovern, com el que tenim nosaltres, que és baix, es poden fer coses. És a dir, jo no crec en la frase aquella de que la independència serà salvífica i ens solucionarà tots els mals. No ho he cregut mai. I tenim certs elements que ens podrien ajudar, si més no, a perllongar-nos en el temps. Un seria l'escola, les dues grans estructures d'estat per una llengua petita, no només, però són especialment l'escola i els mitjans. L'escola, que és el que assegura la competència en la llengua minoritzada, no n'assegura l'ús, ja ho hem vist, o no a tot arreu, especialment on és minoritària, i l'altre són els mitjans. I quan dic els mitjans ho parlo en un sentit ampli, no em refereixo només a la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, perquè el Joan mateix és un mitjà de comunicació, i jo mateix, a Twitter. És a dir, les persones concretes són mitjans de comunicació. De fet, el Twitter de TV3, m'ho invento, té 700.000 seguidors, i hi ha Twitter-stars catalanistes que en tenen 500.000. I ells, per si sols, doncs són mitjans de comunicació. Tu mires l'Albano Dante Fachin i diu qualsevol cosa i ja té 1.000 repiulades. Doncs aquest tio és un mitjà de comunicació per ell sol. L'escola, quin és el problema que hem tingut els últims anys? Doncs com acostumo a dir, que hem viscut a Matrix, a l'escola. És a dir, dèiem que fèiem una cosa, que ens hem autoenganyat, perquè com a catalans ja sabeu que ens agraden molt els psicotròpics ideològics, autoenganyar-nos, i nosaltres dèiem que fèiem la immersió, que la immersió ja ho sabeu, que dins de l'estat espanyol és una cosa molt dolenta, i fora de Catalunya ens dèiem que eren nazis i que érem horribles per fer la immersió, però clar, nosaltres fèiem trampes al solitari i dèiem que fèiem una cosa que no la fèiem, allò que deia l'Unamuno, no? A los catalanes os pierde la estética, doncs és el que ens ha passat, val? Tot i això, els que treballem al món de l'educació ja ho vèiem, el 2005, 2006, ja ho vèiem que tècnicament, si més no a secundària, en realitat el que teníem era aquella cosa que ens espanta tant, no? Els bascos tenen una societat dividida. Bueno, nosaltres aquí a secundària teníem doble línia educativa, perdoneu. Jo quan treballava a Sant Vicenç dels Horts l'any 2006, un 60 o 70% de classes es feien en castellà. Ara m'explicava l'Enric que en un barri de Barcelona totes les classes es fan en castellà, gairebé, a secundària. Per tant, això és la definició de doble línia educativa. És a dir, diem que ens espanta una cosa que en realitat l'estem tenint. Matrix.
L'altra cosa és la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, que jo penso que en un món globalitzat ha de servir per regular una mica. Evidentment no pot ser tan útil com fa 30 anys, no hi havia audiències tan fragmentades, era molt més fàcil tenir audiències del 30%, del 40%, això ja no tornarà mai, per molt bé que ho fessin, la corporació, però clar, és que ara ens trobem en una situació molt complicada. Dono dues dades que sempre les dic. La corporació és un transatlàntic que té 310 milions de pressupost, que no està malament, 310 milions, val? L'audiència mitjana d'aquest transatlàntic és de 60 anys. Abans parlàvem que la mitjana global de la llengua és un holograma, no? L'important són la gent jove. Doncs l'audiència mitjana de TV3 i Adlaters és de 60 anys. Això és útil per transmetre la llengua? Doncs la meva resposta és que no, val? Fixeu-vos, el Super 3 tenia un 8% de share fa uns anys. Evidentment ara, per molt bé que ho haguéssim fet, no tindríem un 8%, però podríem tenir un 4%. I tenim un 0,4% de share, que vol dir que entre la franja de 4 a 10 o 11 anys, doncs el share de la franja és d'un 3, 4, 5%. Vale? Veníem d'un 40 a un 50%. Per tant, l'engany del procés, per mi el més gran engany, no és tant que no haguem assolit la independència, perquè de fet ens hem autoenganyat tots, vull dir, segurament tots els aquí presents anàvem allà una mica com el 18 de desembre, no? Amb la mà, la llengua no es toca i la maneta aixecada, no? De pantomimes n'havien fet tots, i qui digui que no, en principi no me'l crec, val? Però clar, ens deien que estaven preparant estructures d'estat i no només no les estaven preparant, sinó que estaven degradant les estructures d'estat que teníem, i això ja és doble tret al peu, no? A la globalització l'únic que no pots fer és fotre trets al peu, perquè llavors si et fots trets al peu és allò que deia el Salvador Espriu, no? Podem morir o per terrible genocidi lingüístic o per vil suïcidi col·lectiu. Si et fots trets al peu és un vil suïcidi col·lectiu, val? I penso que en aquest sentit ens n'hem fet, perquè ja que parlàvem de poder, penso que els polítics catalans no estan mentalment preparats per exercir el poder, val? I per tant volen plenes competències quan no saben exercir les que tenen, les migrades competències que tenen. Però no vull carregar només les tintes en els polítics, perquè fixeu-vos, si la llengua catalana no és útil a moltes empreses, mitjanes empreses del país, és perquè tenim empresaris, m'ho invento, potser molt puigdemontistes, molt patriotes, però que després no demanen el català als seus empleats. I dius, tu fas retòrica superindepe i unilateralista, però llavors quan contractes un empleat no exerceixes el poder i li dius, ei, escolta'm, tu has d'aprendre català. Si no, agafa la porta i te'n vas. Exercir el poder és això, exercir el poder és no ser simpàtic. No diré ser antipàtic, però és no ser simpàtic. I el Pau i jo en tenim un exemple perquè l'estiu passat vam dinar amb gent important del grup Bon Preu, ho direm així, i ells ens van ensenyar doncs, els 6 punts que els ensenyaven als nous treballadors del Bon Preu. I el primer era no me'n recordo, i el segon era tu has d'utilitzar prioritàriament la llengua catalana. I si no l'utilitzes, agafa la porta i te'n vas, tal qual. I per tant, jo el que vull és molts Joans Fons en aquest país i menys polítics com els actuals. Perquè són persones que saben exercir el poder. I tu què en penses de les Sempre surt a bon preu, sempre... Sí. Crec que mai he parlat amb el Gerard sense que a bon preu hi hagués una... No cobro, això és el fotut, Jo sempre, jo em desvio fortament només perquè el sortidor de gasolina d'Esclat em parli en català, perquè m'agrada, em fa molt feliç que una veu de màquina em parli en català, més que una persona i tot. Puc dir poques coses, perquè estic essencialment d'acord amb tot el que has dit, potser per escombrar una mica cap a casa, cap a la cosa cultural, però una cosa es resumeix que uneix joves, cultura i el que s'ha fet malament estructures d'estat és el CCCB, no, per dir alguna cosa que m'interessa. El problema d'aquest país, aquesta paraula autoengany, que és una paraula que recordo que quan vam entrevistar el Francisc Xavier Vila, és una paraula que va sortir 1 milió de vegades aproximadament, l'autoengany té a veure amb que no s'ha sapigut ningú, ni el pujolisme ni el maragallisme, han sapigut veure una arma en la cultura. La inversió en cultura dels successius governs de la Generalitat era d'un 0,7%, mentre que a l'Ajuntament de Barcelona era entre un 10 i un 20%. Clar, aleshores, tot això ve d'una idea
al final de la història en què tots creiem després de la transició, en qual la cordialitat, això que dius tu, portaria per ella mateixa a l'agermanament i a la igualtat. No? Això és una idea estesa, és una idea compartida, els filòsofs els filòsofs la promovien, i ara aquesta cosa que tu has fet o que tu has encapçalat d'intentar fer una mena d'emprenyament, militància, tornar a ressuscitar paraules que aquests anys havien matat com nacionalista, és una resposta natural a un cicle històric, però en aquell temps tothom ho pensava. I clar, jo avui en dia, si hagués de dir quina seria, a part de, òbviament, els mitjans, internet, l'escola, un productor d'espais culturals, un productor d'espais lingüístics és la cultura, no? És aquesta cosa més o menys vaga i abstracta que diem cultura. I en el cas del CCB m'interessa perquè el món seria diferent si el CCB fos, o Catalunya seria diferent si hagués estat el buc insígnia del pujolisme i no el buc insígnia del socialisme català. Avui en dia el CCB és un lloc fantàstic, estupendo, que jo admiro i m'agrada, però alhora és per més que escrivim sistemàticament articles contra això i aconseguim que Judit Carrera ens escolti a vegades que enviï alguna cosa, el CCB és una cosa que durant anys ha estat completament desnacionalitzada, on el factor lingüístic, el factor històric, les preferències, allò que tries exposar o com tries emmarcar tots aquests debats que ara estan tan de moda com el postcolonialisme, el feminisme, l'ecologisme, eren vistos pràcticament com serien vistos en anglès. És a dir, no hi havia cap diferència entre el que es produïa des del CCB a Barcelona, el que s'hauria pogut produir al mateix think tank de cultura contemporània de Londres. Aleshores, això és per mi una forma de l'autoengany cultural, que és folcloritzar la llengua, no donar diners a la cultura, és folcloritzar la cultura i en canvi tot l'altre espai ideològic que creia en el relativisme lingüístic era el que s'estava gastant tots els diners imaginables en tenir les estructures més sexis, culturals, lingüístiques. Avui en dia, per mi, no hi ha cap... O sigui, quan veig Judit Butler a Barcelona, Judit Butler acaba de ser traduïda al català per Arcàdia fa menys d'un any, crec que va arribar a la traducció. Bueno, la Bel Olit crec que va fer Gender Trouble, crec que ni tan sols sé com l'ha traduït al català, El problema del gènere, suposo, fa menys d'un any, un llibre fundacional que han hagut de llegir totes les persones que ara són divulgadors, teòrics, crítics, els que estan dominant el discurs en totes les xarxes, tots els tuiters que invoquen a Judit Butler no l'han pogut llegir en català, i en canvi era molt important fer la Bernat Metge, però ningú estava fent a Judit Butler, ningú s'està preocupant d'aquesta mena de magma cultural contemporani que estava treballant les ideologies més castellanes o menys nacionals o menys catalanitzades del país, que han estat abandonades durant 20 anys. Què ens trobem ara? Que tu sempre parles de Bonpreu i Berta Aroca, no? Berta Aroca, que segons tu és la tiktoker que té més de 500.000 seguidors, que segons tu fa més pel català ella amb cada vídeo que TV3 cada any, pràcticament. Tendeixo a l'exageració de vegades. Però tota aquesta gent devora aquesta teoria, aquest imaginari cultural que es produeix al CCB, aquest imaginari on tota aquesta nova teoria crítica, que és interessant, i estiguis a favor o no, és interessant, és important, està completament descatalanitzada, només la pots accedir en traduccions en castellà o en marcs, en festivals, en iniciatives de pensament desnacionalitzades. Doncs mira, per dir una cosa diferent al que tu has dit, que estic d'acord amb el que has dit de l'escola, el que has dit i el que has dit dels mitjans, i tampoc ens donem la raó. També m'agrada portar com a filòsof que he hagut de veure quins corrents, vull dir, Plató està molt ben traduït al català. La teoria postcolonial, la teoria feminista, la media theory, tot aquest, no ho està, no existeix, mentre que tots els castellanoparlants de Barcelona han estat rebent aquesta oferta, participant en aquests diàlegs i trobant, per cristal·litzar, un espai com ha estat el CCCB. Això ha estat un altre autoengany, una altra negligència, i també forma part també ja s'ha de fer autocrítica aquí, aquesta tendència cap al noucentisme de l'articulista català, de l'escriptor català, que s'està corregint, i que jo sóc optimista de cara a tot el que ha nascut amb el que ja sabem, no? La Sotana, Juliana Canet, tota aquesta cosa que s'ha pogut fer
en un espai una mica alternatiu i una mica lliure, bàsicament perquè és més barat, perquè és molt més fàcil fer un TikTok que fer una sèrie de televisió o que fer dibuixos animats. Això que d'una flaquesa n'ha fet virtut, no ha pogut... és bo, o sigui, hem de fer autocrítica per no haver anat a buscar allà on el pensament estava florint, allà cap on estava anant el món, allà florir en sentit de... en català em dono una ambigüitat, florir, no és el millor verb, esclatant, creixent, germinant. És que clar, en anglès es diu flourishing i això es fa... Ara estava pensant en anglès perquè el CCB em fa pensar automàticament en anglès, doncs tot això que estava germinant no s'ha sapigut abordar i ara se'ns queda una cara de tontos cultural, a part de la escolar i a part de la mediàtica. També n'hi ha una específicament cultural i en alguna que a mi em toca molt de prop, com és el pensament contemporani. Jo, més que el procés, ja estem en una etapa, suposo que tothom ho té clar, de postprocés, assumim-ho. Jo penso, però, que el llenguatge públic que hem fet servir en aquest país l'evitava, no? És a dir, l'evitava, vull dir, també afecta els usos lingüístics. És a dir, el que afecta més els usos lingüístics, evidentment, és la demolingüística, la demografia, les qüestions mediàtiques, etc. Però també el llenguatge públic, perquè acaba afectant el que és l'autoestima. I, per tant, els pobles tenen autoestima col·lectiva, o no. I jo penso que el llenguatge públic que han fet servir els polítics, els líders de les organitzacions, etc., ha estat molt marcat pels complexos i pel que en podríem dir el pensament fràgil. I el pensament fràgil és el contrari del que en diríem la voluntat de poder. Que això de la voluntat de poder n'ha parlat molt bé el Joan en molts articles. De fet, jo aquest concepte el vaig recuperar llegint un article seu. Jo n'havia sentit parlar de Nietzsche, quan feia filosofia secundària i tal. Me'n recordo que ell va fer un article parlant del nanosatèl·lit i el nom en xaneta. I diu, home, esclar, és que si estem fent un nanosatèl·lit és perquè tenim voluntat de ser un estat, no? I llavors el deixem triar els nanos del Super 3 que li posen en xaneta. I dius, tota la potencialitat que tenia aquest nanosatèl·lit l'hem desvirtuat, no? És a dir, estem molt marcats, no vull dir pel xiroqueirisme, però pel pensament fràgil, que és tot el contrari de la voluntat de poder. Com deia el Miquel Bausà, volem ser independents i alhora ser simpàtics, i això no pot ser. O som simpàtics o lluitem per ser independents. Totes dues coses és una allioli que no pot lligar, no? Jo el que els demano als polítics és que exerceixin el poder. Deixeu-me que us posi un exemple. Fa 2 setmanes érem en un poble de Lleida i parlàvem de la situació terrible de la llengua, de monitors que no parlaven en català, monitors pagats per l'erari públic, és a dir, pels ajuntaments, que els ajuntaments de vegades no ho vigilen prou. Allò, exercir el poder, dir, escolta'm, tu fas això, aquí tinc un reglament d'usos lingüístics municipal, tu no has de pensar, les normes de convivència ens les hem donat entre tots, tu has de fer en català i punt. Doncs, i al final de tot, em va acudir a parlar amb l'alcalde, perquè ell havia dit, no, això a nosaltres no ens passa, això que els monitors al camp de futbol parlin en castellà. Clar, jo no ho podia dir allà en públic, no? Però vaig anar a parlar i li vaig dir, bueno, no et passa, perquè és un poble de 1.500 habitants, però no descartis que algun dia et passi. Perquè si a Riudoms, que té 6.000 habitants, això passa, i tenen un 70-80% de vot índepe, doncs poder el dia demà et passarà. I li vaig dir, home, tu t'han votat per fer unes coses concretes, i el dia que això et passi, l'únic que t'has de plantejar és qui li va trencar les cames o qui li va fer la permanent, en un sentit figurat, al monitor que faci això al camp de futbol. Si tu, com a alcalde, o el regidor d'esports. Però ho ha de fer algú, perquè t'han votat justament i exactament perquè facis això, i tu et deus als teus electors. I ja que parlem de pensament fràgil, doncs deixem-me que us n'enumeri alguns dels últims anys, Aquest, ja ho sabeu, li tinc molta tírria. Independentisme no nacionalista. Mira, jo a mi, la paraula nacionalista, de debò us ho dic, no m'ensigala gens. No m'ensigala gens, la gent es pensa que sí, però no, a mi em provoca el mateix que patata, o lleixa el mateix. Però per què me'n reclamo jo
Doncs per una raó molt senzilla, és a dir, a nosaltres ens han dit, a veure si sé desenvolupar la idea, ens han dit que ser nacionalista era molt dolent, val? I per tant nosaltres ens hem acomplexat i hem dit no, això no ho podem dir. Quan tu compres el marc mental de l'enemic, o dit d'una altra manera, quan l'enemic, allò que deia Wittgenstein, no, els límits del llenguatge són els límits del meu món. Si l'enemic et marca els límits del teu món, és a dir, els límits del teu llenguatge, ja has perdut. És a dir, ja no cal cap procés, no cal iniciar res. Si tu ja vas acomplexat a la manera de parlar, no cola que després diguis no, jo no em dic nacionalista perquè això és molt dolent, però jo, bueno, quan fem la unilateralitat em fotré davant del tanc i si m'aixafa soc molt valent. No cola, val? Per tant, de debò, no tinguem complexos, val? No tinguem complexos. Hem de saber explicar per què volem ser independents i hem de saber explicar com és el nostre nacionalisme. Perquè tothom que en sàpiga una mica sap que nacionalisme és una paraula plural, n'hi ha de molts tipus, val? Llavors, també us he de dir que per què l'utilitzo jo, perquè independentista és una paraula buidada de contingut, és que no vol dir res ja, val? Me'n recordo que el Pedrolo, a les cròniques d'una ocupació, deia no, és que això de nacionalisme ja no en podem parlar perquè tenim el Pujol, que negocia competències, és autonomisme. No, nosaltres som diferents, ens hem de dir independentistes. I això tenia un sentit als anys 80, perquè el nacionalisme anava lligat molt a una qüestió autonomista, de poca ambició, de regateig, d'acord. Però és que clar, és que portem 20 anys sent independentistes. No s'ha fet res per la llengua, no s'ha fet res. Ser independentista qui és? Aquell tio que et diu que vol portar 50 creuers al dia a Barcelona? És això, ser independentista? No complir cap de les lleis vigents? Doncs escolteu, jo us ho regalo. Vale? Sigueu independentistes, però jo m'estimo més ser nacionalista, que de fet ja inclou la idea, evidentment, de ser independentista. Per tant, és una cosa buidada de sentit. Un altre mantra que ens hem anat repetint, el català és llengua de cohesió social, no? Allò, els mantres del PSUC dels anys 60, però clar, la realitat ha canviat molt, Als anys 60 tu ets un 60% de catalanoparlants, ara ets un 36%. Si fas servir el mateix discurs que fa 60 anys, potser t'estimbes, val? Potser, és una possibilitat. Jo sempre faig xerrades amb la gent, allò de l'esquerra independentista, tots, el català és una llengua de cohesió social, i dic, no, perdona, cohesió social es fa als CAPs, la cohesió social es fa a l'escola pública, però el castellà, com qualsevol altra llengua, també és una magnífica eina de cohesió social. A Ciutat Badia, el castellà és una llengua de cohesió social, i ja està. Té un puntet de supremacista de dir, no, és que el català és llengua de cohesió social. No, totes les llengües són de cohesió social. El català és una llengua de cohesió nacional. Perdoneu-me. I per això el volem a les escoles, perquè volem catalanitzar. Per tant, no cal que ho amaguem, perquè si ho amaguem, tampoc no sortirem mai a guanyar. Val? Per tant, català, llengua de cohesió nacional. Una altra idea, eixamplament. Val? Eixamplament, jo us ho traduiré en catalanesc de l'any 2022. Sabeu què vol dir eixamplament? Eixamplament vol dir, ara els vostres drets, de les persones, molesten. Estareu 10 anys els vostres drets en suspensió, no farem res, perquè ara es tracta de seduir els altres. Hem de ser simpàtics. Per tant, vosaltres, si voleu veure cinema en català, tenim una llei del cinema, oblideu-vos-en. Culpa dels polítics, però culpa nostra, perquè no els hem reclamat tampoc els nostres drets. Però eixamplament vol dir això. Vosaltres ara temporalment no teniu drets lingüístics. I l'altre, bueno, això és l'estrella, no? Som un sol poble, val? I dius, vale, sí, som un sol poble. Sí, a veure, som un poble més ampli que els independentistes. Evidentment, jo no vull que el català sigui la llengua dels independentistes. Això és el pitjor, i ara en parlàvem amb l'Enric. El català és la llengua de tothom qui ho vulgui, val? No dels independentistes. Però em vaig adonar que no érem un sol poble quan jo vivia aquí al Coll, fa 12 anys, i un dia, no sé si era... És que clar, els mamons van guanyar molt seguidament, no? No sé si era l'Eurocopa o la Copa del Món. I era el 2010, I era una nit, i jo era allà, i vaig veure 300 o 400 joves, allà al carrer del Santuari, cridant literalment Viva Espanya i puta Catalunya. Però allà rugint, això. I vaig dir, home, som un sol poble, però som un poble més petit, menys sol poble del que ens pensàvem, val? De fet, a veure, és que és de sentit comú. Som un sol poble, però els de Vox no són del meu poble, potser del vostre. Els de Ciutadans més durets no són del meu poble, perdoneu. És que, de fet, si tu dius som un sol poble i els inclous ells el primer que fan és pixar-se de riure de tu. Clar, evidentment, ells el primer que pensen és els hi passarem per damunt com una piconadora, aquests lliristes. Val? I, per tant, bueno, aquests són alguns dels eufemismes i pensament fràgil que hem tingut els últims anys.
Sí, estic d'acord amb tot, ja saps que estic d'acord amb tot el que dius d'això, no és res confrontacional. Sí que potser parlaré més de la part més del postprocés, no? Perquè així com estic d'acord amb el diagnòstic de que bàsicament s'ha demostrat... O sigui, una cosa que he tingut del procés és la idea de cremar bones idees per no portar-les a la pràctica en els seus propis termes. Al procés hi havia una idea que era molt senzilla, que era és millor confrontar, això també en parlarem més endavant, però per mi això és millor confrontar amb qüestions econòmiques, polítiques, de drets, i llavors lo nacional seguirà, i aquesta idea sembla que perquè hagi fracassat la idea és dolenta, i és difícil de dir. O sigui, potser la idea és dolenta i en parlarem més endavant, però la qüestió és que s'ha fet així i ara ja no funciona. I quin és el que sí que per aportar alguna cosa m'interessa en el postprocés, no? Sí, el procés va ser l'època del en castellano també, és a dir, la idea de que súmate, la idea de que un tipus de posar la llengua al mínim el més fora possible del conflicte, de la reivindicació nacional, intentar sempre tirar per coses abstractes i universalitzables com l'economia era la forma de tirar endavant i després això ja vindria. Ara ens trobem la situació inversa, que és que en el postprocés, que ha servit bàsicament per substituir Convergència per Esquerra Republicana en l'hegemonia política, ens trobem que el partit que més va abanderar el no fer servir el català, el no fer bandera del català, és el que més campanya ha de fer suposadament ara per refer allò que no havia fet. I això és molt estrany, no? Perquè per mi en la situació del procés o del postprocés, si hi ha alguna cosa estranya que ha passat en el país és que és l'únic lloc on s'ha aconseguit parar el relleu natural de lideratges, no? És a dir, pel que sabem, una cosa que sí va ser útil l'esfera mediàtica dels grans diaris o els grans mitjans va ser en posar un gran accés en la repressió i un molt poc accent en la responsabilitat política, de manera que es va aconseguir que una generació de líders més que fiscalitzada fos abraçada per als seus votants. Això ha produït que, en vez de tenir el que sol passar en tots els llocs del món, que és que quan uns líders no aconsegueixen determinats objectius, això ha passat en tots els partits de Catalunya, la facció més bel·ligerant, contrària, interna del partit, se'ls tira a la jugular i obté, doncs llavors un partit que havia estat moderat passa a ser radical, un que havia estat radical passa a ser moderat, allò que és natural, doncs estem governats pels delfins de la gent que ha perdut i ha cremat un determinat nombre d'idees. Els delfins vol dir la gent que ells han posat a dit allà. Això no és la forma natural del cicle polític, ha estat interrompuda per un gran xantatge emocional en el qual segurament fins i tot els que hi hem escrit en contra hem fracassat, per tant tots en som còmplices o no, i resulta que ara la gran bandera d'aquests delfins és salvar el català. És a dir, el cuixartisme, amb tot el bo i tot el dolent que té, és una filosofia criticable. De fet, el propi Cuixart, després de passar per la presó, ha estat de les persones més abanderades en criticar l'anterior cuixartisme i de cop i volta sembla que s'hagi llegit el decàleg irreverent en defensa i totes les coses que no deia abans, ara les diu molt més explícitament. Doncs bé, què passa? Que això no és fàcil, no és natural. Per tu obtenir capital moral de qualsevol lluita ha d'haver-hi un mínim de coherència històrica, has de ser capaç de recollir les coses per les que lluites, has de ser percebut com amb alguna certa autoritat i una certa credibilitat. Defensar la llengua és natural, tots ens passa, durant el procés ningú es preocupa per la llengua, tota la gent que no hem estat líders del procés estem molt preocupats per la llengua, per tant creiem que cal obrir espais a través dels quals defensar-ho. Què ens trobem ara? Que els espais institucionals responsables de no haver fet això són els que volen agafar aquesta bandera. Per tant, si tu ara a Catalunya, en el postprocés, vols defensar o reivindicar el català, el més probable és que tot el sistema d'incentius estigui controlat per les institucions, els partits, els successors, els delfins de la gent que no el va defensar. I això és molt complicat perquè tenen els diners. És molt complicat. Si tu vols presentar el teu llibre i tu pots pensar, d'acord, els canviaré des de dins, o jo sí que ho podré fer, o no em deixaré comprar. Però és una situació estranya en la qual la part més resistencialista o la corrent alternativa està sent completament fagocitada
per les seves idees per als successors els responsables de la situació actual. I això, bé, a mi em produeix... No sóc catastrofista, tinc amics que ho intenten, que participen, entren en els partits, entren en els càrrecs tècnics, entren a les direccions, alguns ho abandonen. Hola, amic Francesc Sarés, si estàs escoltant, que ens va dir algunes coses, però molta gent intenta participar i creu que podrà fer allò que no s'ha pogut fer, podrà fer allò que no es va fer precisament per la llengua i pel català, o per nacionalitzar, o per una forma d'entendre la política més confrontacional, que no s'ha fet des de dintre, ho podran fer ells, i no tenen per què deixar-se endur per la roda. Alguns aguanten durant molts anys i alguns ho fan, i estic segur que molts ho fan. Però tenim un problema, que és que cada cop que això ho estem veient ara, no? Amb la sentència del català i tot plegat, no és el mateix, no seria el mateix el conflicte que hi hauria ara sobre la sentència del català si les cares, les persones, les figures encarregades de confrontar-ho, no confrontar-ho, parlar de les virtuts i vicis de cada projecte, fossin algú que no tingués l'historial immediat i manifest i que no podem oblidar dels que hi ha ara. Llavors això ens fa perdre molt de temps i com que estem parlant de llengua i la llengua és la gran bandera del postprocés perquè la independència ja no ho és, doncs crec que és important parlar d'això, de la dificultat i del doble esforç que hem de fer els que des de zones més o menys perifèriques intentem entrar al centre per defensar la llengua, hem de fer un doble esforç perquè aquest centre no ha estat purgat, combatut per un relleu natural intern, sinó que és un camp de mines de gent que sent intocable, de gent que tot el que li ensenyat al país és que si no fa polítiques lingüístiques fortes, si no fa totes aquestes coses que tu has dit, no passarà res perquè els tornaran a votar perquè són els nostres. Aleshores, això és complicat perquè ni es tracta d'anar en contra de tothom pot canviar d'opinió, tothom pot fer-ho bé, tothom mereix una segona oportunitat, però crea uns espais ambigus i estranys i que és molt cansat perquè cal tota l'estona estar molt més alerta. I si et conviden una xerrada i tot et posa a mirar l'historial, el que estava defensant la persona que t'ha convidat a la xerrada i et pagarà aquella xerrada, doncs diràs, ostres, és just el contrari del que jo defensava o del que voldria. I no passa res, però simplement s'ha d'estar alerta, és un fet natural i és molt probable que l'incentiu de tot el sistema que ara hi ha de reivindicació del català pot ser perfectament cooptat com ho van ser bones idees com ara eren moltes de les que havia en el procés. Tsunami Democràtic era una bona idea que va acabar servint perquè tot el potencial revolucionari de la cosa estigués controlat. Podem veure les campanyes del català amb la mateixa suspicàcia que jo veia els missatges de Tsunami Democràtic. Potser volen que defensem el català, però a les 8 de la tarda tornem a votar els mateixos. Aleshores, bé, just el català és la qüestió del postprocés i pot tornar a ser perfectament processitzada. Tots sabem que en aquest país hi ha un conflicte lingüístic. Hi ha conflicte lingüístic i, de fet, cada cop n'hi ha més. És a dir, a la sanitat tu te'n pots anar a Olot i et poden dir jo tu no et penso atendre perquè em parles en català. I això passa cada dia a tot arreu del país. També és veritat que jo us convido a mantenir la llengua, no tindreu gaires conflictes. És a dir, es produeixen conflictes perquè són molta gent i a molts llocs, però bueno, jo mantinc la llengua i què tens? 2, 3 conflictes l'any? Poca cosa. Per tant, mantingueu la llengua. Una rascada. Exacte. Llavors, tenim conflicte lingüístic, però de moment no tenim conflicte social. I jo penso que si no hem tingut conflicte social també és, entre altres coses, perquè nosaltres no hem reivindicat els nostres drets com pertocava. El dia que ho fem, si és que ho fem, doncs bueno, les coses es posaran més crespes, per dir-ho així. Però és que, evidentment, el conflicte és el preu que hem de pagar si mai volem ser independents. Això ho hem de tenir clar. El conflicte que haurem de pagar, segurament, és estar uns mesos o anys o tota la vida doncs deixant-nos de saludar amb el nostre veí, amb el que ara ens saludem. Hem de pensar en termes concrets. Què vol dir conflicte? Doncs conflicte pot voler dir això. L'alternativa quina és? Doncs bueno, anar-te dissolent mica en mica, autoeutanasiant i desaparèixer, que de fet també és una forma d'autodeterminar-se, perquè autodeterminació és tot, no? I un poble pot decidir autodeterminar-se cap al no-res, doncs fantàstic. Llavors,
confrontació. Jo, quan em diuen és que confrontarem un dia i tal, jo aquí no hi veig confrontació, jo aquí veig procrastinació. Val? És a dir, a mi la confrontació, a mi em tenen per moderat, i al contrari, és que sóc mega radical. És a dir, no, però jo, clar, com que dic que sóc pragmàtic, no? Pragmàtic vol dir pràctic, llavors, clar, sempre hi ha un sector de gent que et diuen autonomista. No, perdona, sóc revolucionari, vull actuar sobre la realitat. Tu que no actues i només llences paraules al vent, tu ets el conservador. Jo sóc revolucionari, val? Però, bueno, això ens n'hem hagut de sentir, els que parlàvem de la recuperació del 3XL a l'època del procés, ens n'hem hagut de sentir 1000. Gent que ens deien autonomistes, aquest debat ara no pertoca, no sé què. I, de fet, molesta bastant que després, 4 o 5 anys després, ells et vulguin vampiritzar el teu relat, no? Perquè ja hi han arribat i han vist que era l'opció guanyadora. Però, bueno, et deien tots els dicteris haguts i per haver. Bueno, però és igual, l'important és que la idea avanci, per tant, els ho perdonem, no passa res. Per tant, a mi el que m'interessa és confrontació, però pels drets que teòricament tenim reconeguts fins i tot pel Tribunal Constitucional. Val? Per tant, totes les lleis vigents penso que s'han de lluitar. Encara que després et puguis trobar que no pots, però confronta per coses concretes, per drets lingüístics reconeguts, i aquí ara no començaré a esmentar totes les lleis que no s'apliquen, perquè les lleis de llengua que no s'apliquen són totes, i per tant ja està, ja hem acabat ràpid, val? No cal esmentar-les. I això, a mi, per això, sempre que em parlen de república, acostumo a desconnectar, vale? Jo penso que al Joan també li passa, és a dir, som gent que tendim a desconnectar de vegades, no? Quan una cosa no ens interessa gaire, i a mi em parlen de república i desconnecto, no? Perquè penso, república, això és un futurible, abstracte, en un futur, i jo necessito que em parlin de la gent, aquí i ara, i aquest nunc, no? I la gent per mi és la nació, i per tant a mi m'interessa que em parlin de nació, no de república en un futur. I, bueno, i com que us deia que sóc pragmàtic, doncs clar, perquè no em diguessin autonomista, precisament a l'entrevista amb el Joan, em vaig inventar allò de pragmàtic unilateral. És a dir, jo sóc unilateralista i ho he estat sempre. El que no sóc és un bufanúvols, ni un retòric ciceronià, val? I per tant, doncs, això, per evitar les maldats, perquè com diuen en valencià n'hi ha molta maldat en este món, vaig inventar aquest terme, no? Què vol dir per mi pragmatisme unilateral, per exemple, no? Doncs, mira, un exemple de pragmatisme unilateral és quan l'any 1983 el Jordi Pujol no tenia permisos per obrir TV3, perquè li havien de donar els permisos a l'Alfonso Guerra, i el tio va dir, tu, tiro milles i l'obro, i que vinguin aquí la Guàrdia Civil i que m'ho tanquin. I el tio va saber llegir el temps i ho va obrir sense cap permís, tu. I l'Alfonso Guerra es va quedar amb un pam de nas. Pragmatisme unilateral és això. Val? Pragmatisme unilateral vol dir que ara que estan tan cofois perquè han apujat el pressupost de política lingüística de 32 milions a 38 milions. Ui, hem apujat un 17%, sí, d'una engruna a 2 engrunes, enhorabona. Doncs mira, no, ara ho pugem de 38 milions a 100 milions. Ja està? Hi ha conselleries que s'han creat fa un any i mig que tenen 100 milions de pressupost. Val? Doncs la Conselleria de Política Lingüística, doncs, passar-la a 100 milions. Per què? Perquè si no jo em trobo que vaig amb en Pau a Tàrrega i que l'alcaldessa de Tàrrega em diu, mira, és que l'any passat ens van venir 159 vinguts, volen aprendre català per ajudar els seus fills a fer els deures i els cursos del Consorci no en tenim. És a dir, no podem ensenyar català als nouvinguts perquè no hi ha prou places al Consorci, no? Per tant, necessitem més pressupost. Doncs és això. I tu ja saps que rebràs després la bordadissa de Ciutadans, del PSC, això és identitari, polítiques socials, però clar, la mentalitat de poder és dir-los, escolta'm, tu tens un problema. Si tu no vols que es faci això, has de perdre el teu mal costum de no guanyar mai les eleccions. Això és el que han de dir els polítics, no? Som un 52%, perd aquest teu mal costum i canvia-ho, però aquí mano jo, aquí manem nosaltres. Per això hem guanyat les eleccions. Val? I això, per mi el conflicte o la confrontació és això. Jo penso que el Joan segurament farà servir més o menys un sinònim, que seria polarització. Ell ha estudiat doncs, llibres, no?, que en parlen. Bueno, sí, bàsicament, quan parlem de les idees que el procés ha pervertit, la idea de polarització, vull dir, el procés està pensat, hi ha gent a darrere que, per bé i per mal, que tenien una idea i al final tota la idea aquesta que anomenem junquerisme,
cuixartisme, però que compartien també des de Torra fins a Puigdemont, té a veure amb aquesta idea de la confrontació, de la polarització, està basada en altres moviments socials exitosos, que són des del moviment de la independència de la Índia fins al moviment pels drets civils als Estats Units, no? I de fet, ara que en veurem altres, també un lloc que jo crec que serà interessant inspirar-se serà amb la guerra que hi haurà cultural, però no tan cultural, que hi haurà als Estats Units sobre l'avortament, on la meitat dels estats republicans passaran a declarar l'avortament legal, i veurem la situació que més polaritza o que més una de les situacions que més tensa una societat com l'americana. Podem veure podem inspirar-nos per bé i per mal en una autèntica guerra oberta sobre una qüestió que sí que divideix famílies al sopar de Nadal, com també és la llengua. Aleshores, clar, el procés tenia una idea molt senzilla, que era l'important és quina qüestió tu tries, sobre la qual tries confrontar. No? És conegut Gandhi, en la marxa de la Sal, és un cas en el qual la independència no motivava gaire els indis i, en canvi, l'impost sobre la Sal els motivava molt. Ell, com a exemple d'avantguàrdia intel·lectual política, va utilitzar confrontar, polaritzar sobre un tema econòmic per després dur l'aigua al molí de la independència. Aquest era l'exemple, el cas paradigmàtic que ha estat estudiat en tots els think tanks, politòlegs diversos sobre moviments socials, que inspirava els líders del procés, fins al punt que, això ho he explicat alguna vegada, el llibre del Cuixart sobre Ho tornarem a fer està prologat per la directora de l'Albert Einstein Institute, que és un institut que no té a veure amb Albert Einstein, sinó amb la resistència no violenta, no? Que és la gran idea. Llavors el procés, la idea de si tu confrontes sobre la qüestió econòmica, aconseguiràs capital moral. Aquesta confrontació s'ha d'escenificar, és important. Rosa Parks ha estat citada fins a la perversitat en el cas català, però bé, la idea d'escenificar algun tipus d'estar disposat a lluitar per alguna cosa activa les neurones mirall de l'audiència dormida i aconsegueix generar capital moral. Llavors, tu escenifiques una determinada confrontació, en aquest cas podia ser sobre vull votar, lo de la foto, no et deixen votar, retens aquest capital, te'n vas i vas acumulant suposadament capital, perquè a diferència del que no confronta, del que ja té guanyat, del que ja que només manté la inèrcia, el que confronta aconsegueix canviar sensibilitats, perquè desperta la idea de que algú està disposat a arriscar-se en aquesta societat cínica, materialista i sense valors que tenim. Hi ha una impressió genuïna en aquells que confronten, perquè dius, creuen en alguna cosa. Què va passar? Que això es va acumular un capital que després es va llançar a les escombraries, un capital polític que no es va voler fer servir. Ja podrem discutir durant hores sobre què i fins quan es podia fer, però la qüestió és que estarem d'acord en que el capital que s'havia aconseguit confrontant per qüestions democràtiques, econòmiques, X, que s'havia treballat bé, s'havia aconseguit tensar la societat a favor d'una cosa i després no es va aprofitar. Què passa ara, no? O quina és la pregunta, o quina cosa que jo em puc plantejar és la gran por que té a veure amb la llengua, és què passarà si confrontem respecte a qüestions nacionals, lingüístiques, perquè la por del català per antonomàsia és la por a la reserva índia, la por a l'austerització, la por a que sí que servia confrontar respecte a la cosa econòmica, respecte a la cosa democràtica, però és inviable confrontar, perquè de fet confrontaràs, efectivament, però despertaràs pulsions genocides, racistes, conegudes i temudes i viscudes no fa relativament tant en aquest país, i perdràs. Bé, jo no... l'únic que està clar és que si no confrontes, la inèrcia és el que s'imposa, i la inèrcia no és favorable pel català. Els altres exemples sobre la confrontació, va dir, quan el moviment català s'inspira en el moviment dels drets civils, la llengua és important, però la raça potser ho és més. I si tant es posa com a exemple Martin Luther King, el moviment pels drets civils, vull dir, estem parlant d'una població que ni tan sols tenia el mateix color de pell, que era fàcilment deshumanitzada. Els catalans, el fet català es pot estudiar en termes, sé que tu no t'has d'estudiar en termes colonials, estic d'acord que no cal, però aquestes situacions que tu parles que es donen de tant en tant al país són de deshumanització, són de racisme, els hi pots dir com vulguis, racisme lingüístic, però hi ha una deshumanització. Hi ha una gran por que si confrontem en aquestes qüestions farà un efecte bumerang. Bé, jo no... O sigui, jo crec que per una mera qüestió de supervivència, perquè ja no...
no estem parlant, potser feia sentit al principi dels 2000 parlar en un context, com tu has dit, no? Quan hi havia més catalanoparlants, en un context diferent, feia sentit creure en una visió més democràtica, liberal, optimista de la reconciliació i de que tot era gran cosa sense haver de lluitar-les. El cas català, en un sentit no especialment angoixant, però sí simplement el fet per la supervivència també d'una certa tranquil·litat, no? Vull dir, com tampoc tens molt més a perdre, doncs potser si els tantes vegades citats negres americans pel moviment dels drets civils, que ara se citen també igualment dins del procés amb el tema de Black Lives Matter, estan confrontant a diari davant d'una població armada blanca que els considera inhumans, doncs bé, si tu també ets una mica esclau dels teus referents i com que la idea del procés passa per, com tu has dit, sense una part de conflicte res canviarà, i si res canvia la inèrcia és negativa, doncs bé, sí que crec que no hi haurà tampoc manera de confrontar indolorament per les qüestions, com ja has cremat les qüestions, els peatges ja els peatges ja no et tornaran a servir, el vull votar no et tornarà a servir, i si vols salvar el català doncs hauràs de confrontar amb un fet incòmode, però hi ha una part d'esperança, la política té una part d'esperança i una part de creure allò pel que lluites, i en situacions molt pitjors una confrontació ha donat èxits molt més grans, i és l'única lògica que funciona, la polarització. Ciutadans es va trobar un consens lingüístic, va polaritzar per la llengua i va canviar un consens que hi havia. Si la polarització funciona, també l'independentisme va trobar-se un catalanisme adormit, va polaritzar i va aconseguir que molts catalanistes fossin independentistes. Sí, haurem de polaritzar noves qüestions i potser la llengua és la següent, i segurament cal fer-ho sense complexes i amb una certa idea d'esperança. No sé, sí, jo penso que la teoria de colonial està bé, és a dir, en el sentit que serveix per desemmascarar relacions de poder. Això m'ho has preguntat tu a l'entrevista el dia aquell, i jo més que no interessar-me a la teoria de colonial, que sí que m'interessa, no? Sí que jo t'ho vaig dir més en el sentit que no sóc partidari de dir que Catalunya és una colònia. És a dir, evidentment sí que hi ha trets colonials en la relació entre Catalunya i Espanya, és evident, però jo tinc prevencions amb el terme colònia més que res, més que per qualsevol altra cosa, perquè penso que ens situa en un marc de victimisme. I jo el victimisme és una cosa que, igual que el Joan, li tinc força tírria, perquè precisament, com que tenim voluntat de poder, tenim una gran antipatia al que és el victimisme. I ara deixeu-me que us expliqui una anècdota. Quan havien de fer la manifestació del dia 23 de març per la llengua, aquí a Barcelona, amb els de la CUP, els de la COS, els de l'Austec, els de no sé què, i tots, vinga, va, hem d'acabar al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. I els vaig dir, però no, és a dir, això és victimisme. El Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, i això també ho vaig dir aquell dia als matins i em van caure garrotades del meu mateix sindicat per tot arreu, em van dir, tu què en penses d'això que ha fet el 25%? Dic, bueno, els tribunals espanyols fan el que han de fer, ells han nascut per fer això, ja fa 300 anys que ho sabem que ens volen lingüicidar, no? I jo els deia, dic, no, nosaltres on hem d'acabar és al Parlament. Nosaltres ja sabem que ells ho faran, això, que la seva pulsió testicular és liquidar-nos. Nosaltres el que hem de fer és exigir als nostres que facin una cosa diferent per la qual els hem votat. Doncs això, com que detesto el victimisme, doncs tampoc m'agrada el terme colònia, no del tot. Sí que és veritat que en alguns llocs com Galícia el terme podria ser més aplicable, cal mirar les relacions econòmiques, socials, nacionals dels diferents territoris, però sí que volia matisar que sí que m'interessa la teoria colonial. Llavors, digues, Joan. No, tu. Podem juntar les dues últimes, no? Potser una mica o què? Mana'm? Podem juntar les dues últimes. Sí, si vols, sí. Sí, parla tu, Joan. No, digues tu. No, res. Ens havíem plantejat una miqueta, que això he de reconèixer que he anat tirant cap a les idees que el Joan ja tenia fa 2 o 3 anys. Allò de es poden articular nous espais polítics, no tant això, sinó hem d'anar a votar, i jo alguna vegada li havia dit, ostres tu, ja que tenim unes competències, doncs sí, anem-hi, no cedim el terreny exactament, no cedim les poques armes que tenim a l'adversari. Però és veritat que l'altre dia a l'Europeu van publicar un article que es deia i què si mana el Salvador Illa? Perquè al final és que el nivell de degradació política és tan gros que al final dius, és que si governés el Salvador Illa, dubto que canviessin massa les coses, sincerament, ho dubto, i dius, vot de càstig,
comencem per... Bueno, els que sou de Barcelona, clar, ho teniu més complicat, no? Però els que no som de Barcelona dius, ei, potser les municipals no vaig votar, i he anat sempre, no? En aquest sentit, doncs, això d'articular nous partits polítics o nous espais polítics, doncs jo he de dir que sóc escèptic, és a dir, en això sí que em reafirmo doncs, el que ja parlàvem fa 1 o 2 anys, és a dir, ja venim de les experiències de reagrupament, parlo de la prehistòria, de solidaritat, després va venir primàries, tot el tema de la gestió d'egos, crear nous espais polítics, per què? Per treure 3 diputats, i amb 3 diputats realment o 5 aconseguiràs mediatitzar les polítiques del país. Normalment aquests espais polítics tan petits solen ser un niu d'egos bestial, no? Vull dir que clar, això és poder fer molta feina per un resultat una mica galdós, no? Per dir-ho així. I per tant, jo m'és bastant indiferent, si és que nous partits, pot estar bé com a vàlvula d'escapament de la frustració, val? Però jo no ho acabo de veure clar, i bueno, penso que perdre la majoria absoluta sí que podria ser un revulsiu catàrtic. Ara sí que ho penso, val? Jo penso que si ha de venir alguna solució d'aquest país ha de ser de noves organitzacions de la societat civil, les que teníem i van funcionar, les que van catalitzar el procés independentista, doncs, al meu parer, són bastant irrecuperables, perquè les veig, les palpo, no?, per qüestions de feina i tal, i les veig molt fotudes, però penso que sí que hem de ser capaços de crear noves organitzacions que surtin del poble. És a dir, la independència no crec en el despotisme il·lustrat, no crec en els líders que conduiran les masses d'Egipte cap a la terra promesa, he deixat de creure-hi, no? I fa molt temps que ho dic, és a dir, ens hem de comportar més com a ciutadans que com a súbdits. Aquest ha estat un dels problemes del procés, que ens hem comportat com a súbdits, encara tinc vives les imatges, a mi m'és igual, estel de Tramuntana, estel de Brussel·les, m'és absolutament igual, les imatges a la tele de 30.000 persones adorant els líders amb banderes, val? Que les banderes és una cosa que fa 20 anys, quan el Gerard Quintana deia, ostres, a mi les banderes me'l repampinflen, i jo fa 20 anys pensava, hòstia, quin botifler el tio, no? I jo ara, amb 40 anys, dic, és que realment, sí, hem de tenir banderes, hem de tenir un himne, però és que m'és igual. És a dir, a mi el que m'ensigala de debò és aquest manté el català, té 18 anys i manté el català, ostres, tu, això sí, veus? La bandera no, però aquestes coses de poder, d'intencionalitat sí, no? I llavors el que hem d'esperar als nostres polítics és que gestionen una mica bé i que ens facin com menys mal millor, és a dir, intentar que no ens acabin d'ensorrar la casa. Per tant, no esperem líders, perquè això és fugir de tu mateix. Esperar líders és fugir i desresponsabilitzar-te de tu mateix. Quan vaig fer l'entrevista amb l'Albano, desenes de persones allà parlant-me per privat, escolta'm, tu no has pensat en fotre't a política? Perdona'm, jo soc un profe, jo parlo de llengua i ja està, desenganya't. És a dir, no vegis fantasmes, Jo no sóc el líder de res, val? Jo parlo per mi i per tant no fugis de tu mateix, i això vol dir que no has entès res de l'entrevista de l'Albano, perquè jo parlava de súbdits i de ciutadans, val? Per tant, intentem no més Matrix, si pot ser. I això és el que jo em penso del tema de les... Sí, jo sí que he fet articles sobre el tema de l'abstenció, sí que he pensat, o sigui, per dir alguna cosa també paradoxal, el digital ha fet molt mal al català perquè l'espectre radioelèctric era més fàcil de controlar per la tele, però també el digital permet una cosa que com a país que no ha tingut mai poder institucional sempre ho hem compensat amb una lògica associativa, amb la idea de la societat civil. És un lloc on la societat institucional és feble, doncs la societat civil és forta. La societat civil digital, jo en tinc una fe generacional, simplement. Sí que crec, perquè ho constato i perquè ho veig, que és més fàcil organitzar-se, organitzar un espai, una societat civil forta sota la tutela del tan odiat Twitter que sota la tutela de La Vanguardia. Aleshores, jo crec que això, pel simple darwinisme de les idees, fa que allò fondo, allò que és veritat, allò que resisteix, aguanti millor. I en el cas català, totes aquestes idees que, o sigui, ara que el que s'intenta és, es podria intentar ràpidament oblidar el que ha passat aquests anys, tornar una mena de neocatalanisme, tots aquestes coses de centre, intentar tornar a dur això a un altre lloc. Si en algun lloc fracassen és
a Twitter, en el món digital, en el món dels joves, no conec ningú de la meva edat, de la meva generació, o que hagi sortit del loop dels mitjans tradicionals, que compri res d'això, que simplement hi ha un gran descontentament no articulat, però tothom està molt alerta de que no li tornin a colar les mateixes mentides. Llavors jo sí que crec que generacionalment tinc certa esperança en una societat civil que s'organitzi digitalment, i crec que si per alguna cosa ha servit el procés no ha estat per crear una idea positiva d'allò que hauríem de fer, però sí que ha triturat moltes idees que ara no podran tornar a ser prestigioses, com un circumflex, per exemple, un circumflex castellà. Vull dir, una cosa d'aquests 20 anys que hem explicat tenia a veure amb que allò que feia Cosmopolita Internacional a Catalunya era parlar en castellà, una idea completament triturada avui en dia, no aquí i arreu del món, la idea local, la idea de reivindicar, vull dir, ho podem veure des d'Alcarràs, que tot i que he criticat per altres motius això, fins a qualsevol cosa, fins a qualsevol lloc del món, el marc que tant mal ha fet a la llengua catalana, cosmopolita, posthistòric, neoliberal, està completament desacreditat, i llavors no el veig tornant a obrir-se pas en aquest més enllà. No soc capaç d'albirar res positiu, no crec tampoc que un altre partit sigui la solució. Sí que és evident que el que hauria de passar és que els partits que ja haguessin vençut les corrents internes, i com que he dit que això no ha passat, doncs estem davant d'una anomalia. Això no vol dir que no pugui tornar a passar. Han de passar segurament molts anys, perquè, o no ho sabem, la història es pot tornar a obrir i accelerar en qualsevol moment. Ara està tot molt pacificat, però sí que quartes llistes, primàries, tot plegat no acaba d'aconseguir, i també, com a cicles històrics hem d'acceptar estar en una idea en què el rearmament vindrà més de la societat civil i la cultura que no pas de la política institucional, i que sigui per la cosa digital, per la cosa que permetrà... Serà més fàcil no recordar, serà més fàcil no creure quan ens intentem vendre un cert fum, i com a mínim hi ha alguna cosa rica en el desencantament generacional amb aquests polítics que no ha estat substituït per un nihilisme o per una reespanyolització dels que estaven un dia a Urquinaona, sinó per una mena de realisme, de militància, de recrudiment que trigarà segurament més o menys a articular-se, però que biològicament, encara que sí, això que deies que els vells tenen el mal costum, doncs soc optimista quan en altres contextos, com el típic és ser biològicament pessimista per una cosa demogràfica, però crec que estem en bones condicions d'armar un contraatac tranquil·lament, i sempre cito, però com diuen els Manel, la destral de guerra mai s'enterra, sinó que s'esmola en la fosca, doncs crec que estem esmolant en la fosca i soc optimista en aquest aspecte. Molt bé. Ara que el Joan ha esmentat la paraula rearmament, deixeu-me que us expliqui dues anècdotes. La primera és que el meu primer article a Núvol es titulava El rearmament lingüístic que ens cal, no? I ja que parlàvem de correcció política, doncs va haver-hi una lingüista bastant coneguda que em va dir l'article no m'ha agradat gens. I vaig dir, per què? Saps? I em diu, home, això de rearmament ens remet a conceptes bèl·lics, i això és agressiu. I vaig dir, home, esclar, és que si comencem així ja no ens en sortirem, val? I l'altre és, ja que parlàvem abans del pragmatisme unilateral, fixeu-vos, no hi ha timó en aquest país, no hi ha timó polític. És a dir, jo parlo amb polítics i dic, val, molt bé, vosaltres dieu controlar el territori, molt bé, però tu tens 400 alcaldies i tu 400. Qui és a nivell intern la persona o les persones que controlen que els alcaldes facin la seva feina? Controlar la seva feina vol dir, ei, tu l'Ajuntament, que l'és públics, m'heu votat per jo contractar tots els serveis a empreses catalanes, per no fer gros el Leviatan que ens és enemic. Evidentment tu no pots anar allà de super d'algun dia faré no sé què i després contractar i pagar-li 400 euros municipals cada mes a Telefònica. No té sentit. Pensar en concret, val? Pensar en concret. No ho pensen això els polítics. I tu els hi dius, els hi comentes i diuen, hòstia, que interessant que és això. I dius, però aquests eren els que m'havien de conduir a mi, que sóc un pringat. Val? Doncs no hi pensen. Ara sí que és veritat que alguna neurona s'està començant a despertar
i els del Consell per la República, a banda de la qüestió d'aquesta identitat digital, que jo encara no sé ni què vol dir, però sí que bons usos republicans de contractar coses d'aquí, del país. Pragmatisme unilateral vol dir que si tu tens 400 alcaldies, tots els actes culturals són mínim en català, a tot arreu, on tu governes. Ja està, és això. Val? Doncs no passa, això no passa, i com que no passa, doncs, clar, nosaltres tenim un context advers, totes les armes que tinguem les hem de fer servir a favor nostre, i per tant això s'hauria de vigilar. Llavors, sí que és veritat que l'última qüestió que volíem tractar, i ja acabem, perquè ja ens hem fet prou pesats, és l'autodeterminació. I m'agradaria que ens digués una miqueta què és per tu l'autodeterminació. Tu t'has fet el guió, m'agradaria que em diguessis tu. Val, doncs mira, val. No, jo per mi l'autodeterminació és tot. És a dir, és com els existencialistes. Per ells els existencialistes qualsevol acte et podia canviar la vida, no? O allò com el temps obert del Pedrolo, que són diferents novel·les en funció de canviaves un acte o una acció i ja la novel·la era diferent perquè canviava la vida del personatge. Doncs per mi l'autodeterminació és tot, val? El consum responsable, ara quan sortim aquí, què parles, on vas a consumir, tot és autodeterminació, val? Per tant, no la procrastinem, l'autodeterminació. I l'autodeterminació també és veritat que és per definició unilateral. Per tant, qui us digui que és dialogada, com se sol dir, semànticament, això és alterdeterminació. Els altres et marquen uns límits. No, l'autodeterminació és per definició unilateral. Val? Llavors, ja acabo jo, com se soluciona aquest problema? I no serà coses concretes, però se soluciona, només es pot solucionar amb més autoestima, és a dir, amb menys complexos, i això, clar, a nivell col·lectiu no és fàcil de fer, Potser sí que tenia alguns polítics, que abans deien els polítics no hi confio, tenia alguns polítics, un Laporta de l'any 2004, doncs ajuda a l'autoestima col·lectiva, no? Doncs tenir alguns referents tampoc aniria malament, en aquest sentit, amb més autoestima, és a dir, amb menys complexos, amb més nacionalisme, és a dir, saber qui són els teus, i els teus és una cosa molt oberta, És a dir, els meus és aquell nano senegalès de Banyoles que parla català, però l'Alberto Terrades de Vox, que és de la zona alta, aquest no és dels meus. Val? Tenir clar qui són els teus i portar-ho fins al final. Per tant, més nacionalisme i actuar en conseqüència, perquè jo penso, i sempre ho he pensat, com que crec en la llibertat humana, sempre he pensat que l'Estat ens ajudaria molt, però no cal un Estat per ser nació i per continuar sent una nació. El que cal és ser menys titafredes. Això sí que cal. Val? O en el gènere femení, figafredes. Això sí que cal, però no cal per ser nació. I per tant, com diem amb el Pau Vidal sempre, doncs el que cal és més empoderament. Si agafem el lexema, no?, de l'inici de conversa, més empoderament, més poder i autorregulació en aquest sentit, no? I ja acabo, i jo penso que a tu que t'agrada molt el David Caravent, Mishima, doncs ell va dir en un programa per la llengua, no sé si fa 3 o 4 anys, va dir, bueno, al final tu no ens amoïnem tant, no ens ho prenguem tant d'allò, si el català al final desapareix és perquè els seus parlants no se l'estimaven prou. I ja està, i si no se l'estimaven prou, doncs ja està, tampoc ens hi trenquem més al cap. Val? Però també us he de dir que tant el Joan, com jo, com el Pau, com l'Enric, com la Clara, com el Bernat, com molta altra gent, doncs intentarem posar-li difícil a aquest poble per tal que no triï el vil suïcidi col·lectiu. Val? Doncs, per dir alguna cosa de l'autodeterminació, en filosofia d'entrada és una paradoxa, és impossible, això passa als videojocs que pots saltar i quan l'aire pots tornar a saltar, això no es pot fer, no? Hi ha una expressió anglesa que és pull yourself by your own bootstraps, que és una paradoxa perquè no et pots autodeterminar perquè l'únic que et determina són les altres coses. Però jo això ho penso en clau d'això perquè t'he sentit fer a vegades aquest discurs i estic molt d'acord. I clar, un dels grans riscos que té l'autodeterminació o l'existencialisme és que és una cosa de pura voluntat, no? Que en l'ecologisme ho veiem molt fàcilment, no? La gent s'enfada molt quan és la responsable de salvar el planeta i sempre hi ha aquesta lluita eterna entre no caldria que jo pogués anar al mercat a comprar una poma que el fet de comprar-la matarà un koala, sinó que simplement les estructures haurien d'estar fetes de tal manera que no pogués comprar
aquesta poma assassina. Llavors, clar, sempre estem en la idea de és molt cansat, sempre cal fer més coses, la voluntat individual és una mena de gasolina metafísica molt difícil de decidir, molt difícil de culpabilitzar, i alhora, si ho deixem tot en l'estructura, que és la que ens determina, doncs també és complicat. Jo, per lligar-ho potser una mica amb el principi, que deia que la llengua al final és el resultat d'un xoc amb la realitat i una conversa que et permet seguir el fil d'una història, doncs, per no ser relativista, com has dit tu també, que el relativisme era un altre nom per la globalització, per poc que creiem que alguna cosa ens determina, és la llengua. I si creiem que la llengua catalana a Catalunya explica una història que té alguna de veritat que no té altres històries, o que té una saviesa destil·lada per una tradició o per uns anys, o per un resultat de xocar amb aquesta realitat que no tenen altres llengües, doncs potser la llengua catalana, potser no ens podem autodeterminar, però ens pot determinar aquesta conversa en català, i això és un avantatge. I llavors, com que paradoxalment l'autodeterminació és un fet impossible però manifest i real, i ens autodeterminem cada dia, potser també ens ajuda la llengua, ens ajuda a heterodeterminar-nos pel fet lingüístic, i potser si el que ens determina és el català, doncs tenim un petit avantatge i una raó per a l'esperança, no? Bé, són les 9 i no sé si ja fem una mica tard,